Entre les moltes col·leccions que Tomàs Balvei i Bas va fer al llarg dels anys, en destaca la de numismàtica. Una col·lecció formada per prop de 200 peces que inclouen testimonis des de l'antiguitat fins al segle XX. Algunes d'aquestes monedes són d'origen íber o romà i van ser trobades en jaciments locals per Tomàs Balvei. Una de les peces més significatives és un as romà imperial de bronze encunyat entre els anys 48 i 54 després de Crist, sota el regnat de l'emperador Claudi. La col·lecció de numismàtica inclou també alguns bitllets d'època contemporània, des de 1928 a 1939, tant nacionals com d'altres països. D'aquí que amb la col·lecció de monedes i bitllets del museu gairebé es pot donar la volta al món. Entre el paper moneda en destaca una interessant mostra de bitllets emesos durant la Guerra Civil Espanyola procedents de diferents ajuntaments catalans, a més dels impresos per l'Ajuntament de Cardedeu, dels quals se'n conserven les matrius d'impressió. Com és sabut, les monedes s'han emprat des de l'antiguitat per l'intercanvi i la transferència de béns i serveis, però abans de la seva aparició i fins i tot convivint-hi, els intercanvis es feien amb aliments, amb eines, etc. Però a més, les monedes i els bitllets són molt més que diners per l'intercanvi, ja que ens donen molta informació en elles mateixes. Com per exemple qui és o era el cap d'estat, personatges rellevants de la cultura d'aquell país, l'any o el valor, els materials, etc. Per poder-les estudiar s'han de conèixer les parts en què es componen. Les principals són l'anvers o cara, que és el costat principal de la moneda. El revers o creu és la part posterior de la moneda. La seca, o lloc on s'ha fabricat. La data en què s'ha fet. La llegenda o text amb la informació de qui l'encunya. La marca de valor d'aquesta moneda. Una pesseta, una dracma, 2 euros. El camp és la part llisa i sense encunyar de la moneda. La marca del gravador que executa el disseny de la moneda i el cantell, que és la vora del seu voltant. Com hem vist, durant segles la moneda ha estat la unitat de canvi per la transferència de béns a la nostra cultura. Però, com paguem al segle XXI? Ara també ho fem amb targetes de crèdit, amb transferències bancàries i fins i tot paguem amb el mòbil o rellotges intel·ligents. I d'aquí a 100 anys? T'has imaginat mai com pagarem?